Hola, bona tarda, què tal, com esteu? Benvinguts a la classe d'aquesta tarda de hip-hop, a veure qui s'està connectant per aquí. Bueno, veig alumnes de dansa, que guai! Benvinguts a tothom, famílies. Que guai! Bueno, em presento. Jo sóc la Laura i sóc profe de dansa i també sóc tècnica del claró. Llavors, avui amb vosaltres compartiré una estoneta de dansa perquè disfruteu. La sessió farem un petit escalfament, després repetirem una rutina de passos que estaran dintre de l'acòrdio. Llavors, si mai heu ballat o si mai heu ballat aquest estil, no us preocupeu, ¿vale? El nivell de l'acòrdio és intermig, però no us espanteu. Si hi ha algun pas que no us surt, tranquils, tranquil·les, seguiu endavant, no perdeu el somriure, no us col·lapseu i res. O sigui, aquí estic pel que necessiteu i anirem sobretot, disfrutar, ¿vale? A veure... Vale, vaig a posar bé. Se'm sent bé? Aquí. Vaig a posar la música i comencem. I agafeu espai, suposo que heu separat els mobles, separo cames, faig una mica de flexió, agafo aire i expiro. Inhalo i exhalo. Inhalo i exhalo. Repeteixo. Inhalo i exhalo. Inhalar i caic per un costat, flexionaré i caic rodó i salto un costat.
3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. D'aquí, davant, davant, costat, costat, darrere, darrere, salto, salto. Davant, davant, costat, costat, darrere, darrere, salto, salto. Sí? Si aquest ritme és ràpid, agafa el teu, només estem escalfant, ¿vale? I fem una rutina, uns passos que estaran a la coreo. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Una més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Obri tanto. Eso. Més amplitud. Si pots agafar més espai i ajuda't amb els braços. Eso es. Més coordinat, cames i braços. Eso. I ara canvio pes. Fora. Fora. Eso. Punta taló. Punta taló. Eso. Pa de gure. Darrere, darrere, davant. Canvi de direcció. Darrere, darrere, davant. Otra. Darrere, darrere, davant. Pa de gure. 1, 2, 3. 1, 2, 3. O també pots fer contratemps. 1 i 2. 1 i 2. 1 i 2. 1 i 2. Calma. Repeteixo bé. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A contratemps. 1 i 2. 1 i 2. 1 i 2. 1 i 2. Sí? Un altre. Amunt i al costat. Pujo, baixo i lloro. Sí? 1 i 2. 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 Pots ajudar-te amb el cos per equilibrar el pes dels braços al contrari. Pam, pam. Pam, pam, pam. Canvi de pes. Ball chains. Serà 1, 2, amb braços i obro costat. Cap allà. Pam, pam. Xup. I 1, 2, 3. 1, 2, 3. Canvi de pes. Obro. Canvi de pes. Pam. Sí? Txac, txac. Txac. Txac, txac. Txac. Pam, pam. I. Pam, pam. I. Pam, pam. I. Vale, relaxa una mica. Anem amb un altre pas. I. Això és un top rock de break, ¿vale? És. Estira cama davant, ¿vale? Estira cama davant, torna i obre al costat. En comptes de genoll a dalt, estiro cama davant. 1 i 2, 3 i 4. La mateixa que s'obre és la que fa patada davant, torna al centre i l'obre al costat. Pam, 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 pam. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Si no vols fer-ho saltant, pots fer-ho marcant-lo al terra, no passa res. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Sí? Seria, amb sap, seria pam, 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 pam. Després de la cora hi haurà una petita variació que d'aquí serà trepitjo davant, trepitjo darrere, pam, pam i patada. Trepitjo davant, trepitjo darrere,
i passada. Sí? Ok. Com anem de temps? Ah, super! Anem superbé de temps. Començo la coreo, vale? Vale, no us ho havia dit, però la coreo, la cançó que he triat és una cançó de Janet Jackson que després ho posarem per stories o a la publicació, ja ho veurem, per si voleu seguir practicant i si després voleu inclús gravar-vos i compartir el que heu fet, vale? I etiquetar Claro a casa. Vale. Poso la cançó. El primer que farem, i el que acostumo a fer jo sempre amb els meus alumnes, és que poso la cançó i escoltem el ritme. Superimportant. Tota l'estona anirem a tempo. Vale? Jo us aniré marcant també. No us preocupeu. Vamos a fluir. A veure... Vale. Esta es la canción. Y bombo, caja, bombo, caja. ¿Sí? Y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Contratemps 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8 i 1 i 2 i 3 i 4. ¿Sí? Vale. Vamos allá. Principi. Trepitjo amb la punta i obro el costat. Ho he fet servir, ens guiarem amb l'esquerra i dreta, així que podeu fer-me servir com referent de mirall, o si vols fer servir la mateixa part del cos que faig servir jo, també pots fer-ho. Cap problema, vale? El que sigui més còmode per tu. Llavors, trepitjo en punta i el del costat sobre. Trepitjo en punta i el del costat sobre. 1, 2. Aquí els braços relaxats, no importa. Deixes que flueixin ells sols, vale? Que sigui un moviment natural. I d'aquí, 1, 2. Sí? Ho faig de perfil. 1 i 2. D'aquí, faré una mica més a prop perquè ho vegis. I trepitjo, trepitjo. 1, 2. 1 i 2. 1 i 2. Sí? I d'aquí, pas de bourrer. Pas de bourrer. Pas de bourrer. Sí? Vamos allá. I 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i giro. 8. I em quedo de cara. Ok. Otra vez. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, giro i de cara. Més lent? Va, una miqueta més lent. Trepitjo 1, trepitjo 2, 3 i 4, 5 i 6, aixeco la cama 7, 7, giro 8 i em quedo de cara per fer trepitjo davant 1, canvio i trepitjo davant 2, seria 1, torno 2, 3, torno 4. Calma, tot fins aquí, no tenim pressa. Si fem més, doncs fem més coreo. La cosa és disfrutar-la, ¿vale? I 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, giro 8. I d'aquí, tot seguit, trepitjo davant, 2, 3, torno 4. I em col·locaré de perfil per fer 5, 6. Ho faig de prop perquè ho vegis. Aquí, canvio el pes a les cames, xup, xup, i els braços fan xup, xup. Sí, la pelvis també es mou cap a un costat i cap a l'altre. Vale? Llavors faig 5, 6, tot i que ho faig de perfil. Vale? Estic la segona part. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I del 6, giro. Giro. 7 i 8. I em quedo aquí. Dóna temps per 2 girs, però si només en vols fer un, doncs només un. Com pots fer el gir? 5, 6, sobre la cama que està lluny, envuelvo
I d'aquí, pam, pam, pam. I d'aquí me'n vaig una mica més lluny. Pam, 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 pam. Sí? Repetim. I sona James Brown. Vale. Ok. Estem aquí. Fem repàs des del principi. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 8. Sí? I torno a començar. Principi. 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, giro, 8. I d'aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Vale? I d'aquí me'n vaig lluny. Començo a caminar amb la cama que està lluny. I aquí el pes està repartit en les dues cames. I vaig 1, 2, 3, 4. Tanco. El 4 tanco. I d'aquí vaig endavant. Amb la mateixa cama que he tancat al final, 4, 5 i 6. I em col·loco de cara. 7 i 8. El que hem fet l'escalfament. Genoll a dalt, baixo i obro. Sí? M'aprovo perquè veieu els peus. Seria 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. I d'aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Aquí és el contratemps. 7 i 8. Vale? Fem tots aquí. Vale? Tenim 2 8s. No passa res. Comencem. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. I d'aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. Sí? Ho provem amb música fins aquí? Va. Ho farem 3 cops amb música i seguim una mica més. D'aquí hem fet de cara 7 i 8. 7 i 8. I faré 1, 2. Trepitjarem la planta. Aquí recullo. He acabat en 7, perdó, he acabat en 8. I d'aquí faig 1, 2, 3, 4. Amb el braç. Repeteixo. He fet 7 i 8. 1,
3, 4 per costat. I m'encaro una mica. Els ombros en comptes d'estar de cara estan en diagonal. Sí? I amb el braç, pots fer amb els dos si vols, i fas una mica d'onda. Vale? Repeteixo. Hem fet 6, 7 i 8, i d'aquí 1, 2, 3, 4. D'aquí 7 i 8, i d'aquí 1, 2, 3. Trepitja bé la planta del peu aquí, ¿vale? És superimportant el canvi de pes dels peus, sobretot. Sí? D'aquí 3 i 4, o 3, i els braços. 4. I d'aquí, canvi de pes. Darrere davant, de cara. Darrere davant, de cara. Sí, cada vegada que faig el canvi de pes a les cames, ball chains, pum, xap, pum, xap. Canvia de direcció. La direcció me la donen també, no només els peus, sinó els ombros. ¿Vale? Llavors, d'aquí retornem 7 i 8, i d'aquí 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7, 8. Què tal? Torno a repetir. I d'aquí, xap, xap, xap. 1, 2, 3, 4. I d'aquí, i 5, els braços a la contra. Obro i cal, pam. Sí? Pum, pum, pum. Vale. Ok. Repeteixo. Xap, xap, xap. 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7, 8. Ho fem tot fins aquí? Va, un parell de vegades de repàs. Des del principi. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I d'aquí, lejos. I m'apropo, xap, xap, xap. 7 i 8. 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7, 8. Sí? Retornem des del principi. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. Mira, en el gir, pots ajudar-te amb el braç. El braç que... Al mateix costat que estàs fent servir, si estàs fent servir amb la dreta, doncs fes servir cama i braç dret per fer el gir. I per quedar-te de front. Vale? Va, 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I segueixo. 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. D'aquí, 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7, 8. Sí? Un repàs més. 1, 2, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. I d'aquí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7, 8. Sí? Una vegada el ritme i música. 5, 6, 7. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8.
1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7, 8. Música. Atents. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3 i 4. 5 i 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4 i 5, 6. Què tal? Una altra vegada? Una mica, segueix una mica? Agafa ritme. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1 i 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7. Què tal? Vale. Queden un parell de minutets. Segueix una mica, vale? Res, una miqueta, una miqueta. He estat pam, 1, 2, 3, 4 i 5, 6 i 7, 8. I d'aquí, obro una altra vegada al costat i faig 1, 2, 3. La onda. Sí? D'aquí, costat, costat, davant, i la cama que tens al davant la llenço enrere, ben estirada, sí? D'aquí, darrere, i els braços a la contra també ben estirats i creuats. Aquí, 4, 5, braços aquí, fixa la diferència. Estica, 1, 2, aquí, una bona flexió, 1, 2, 3, 4, 5, d'aquí, d'estar encarada en un costat, passo al contrari, 4, 5, 6, obro cama darrere i m'agafo la samarreta, 6 i faig a la vegada, 6, 7, cosa enrere, 1, 7, i en el 8, mira, 6 i 7, i en el 8, ja no és cap endintre i braços cap enfora. 8. I faig així amb el cap. Ei, vale? D'aquí faig. Hey. Hey. Sí? Si et surten les gemelles cap a fora, també pots fer-ho. No passa res. Torno. A veure, agafo des d'aquí. Xa, xa, xa. I d'aquí. Pam. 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 4. I d'aquí. I 5, 6 i 7. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Sí? D'aquí. I 8. Faré 1, genoll dintre. 1, 2, 3, 4. Fixa-t'hi. 1, 2, doble. I els braços van bam, bam i doble. Sí? Aquest pas es diu monasteri. I pam, pam, doble. He fet 1, 2, davant, darrere, a l'altre costat, obro i vaig enrere, i d'aquí, pam, i d'aquí és quan faig 1, 2, doble. I vaig a un costat i vaig a l'altre. Sí?
Només dos, d'aquí. 1, 2, 3, 4. I aquí és quan faig un slide. Pujo, costat, pujo, costat. I d'aquí al top roc. Xac, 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 senzill. Xac, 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 xac. I d'aquí, davant, darrere, clac, clac, clac. Davant, darrere, xac, xac, xac. I final. Sí? Repeteixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Provem amb música. Ànim, tot, des del principi. Bueno, us estic aplaudint molt, a veure com us aplaudiria. Bueno, sobretot, espero que hagueu disfrutat moltíssim. Moltes gràcies per estar aquí, per fer l'activitat, per disfrutar, per gaudir. I res, si voleu seguir practicant, us posarem el títol de la cançó perquè seguiu practicant, o perquè us podeu gravar si voleu i si voleu compartir. Moltíssimes gràcies i res, us envio molts ànims i molts petons.